Benvinguts al Cinepodcast La Perla 22, dins del marc del BCN Film Fest. Moltes gràcies a vosaltres per acompanyar-nos i també gràcies a la Vila del Llibre per cedir aquest local per aquesta trobada. Ens agradaria, abans de fer les presentacions oficials i començar a entrar en matèria, posar-vos el tràiler de Sika, que és la pel·lícula de la que hem vingut a parlar i que ja imaginem que encara no heu vist. Llavors, perquè teniu més o menys una idea de per on va la cosa, ens agradaria això, trencar el gel amb el tràiler i després ja comencem. Sika! Sika! Sika. Hoxe fun a fer unes grallas e escoitei a papá. De veritat creus que sentiràs el teu pare a través d'un forat? Todo o mundo sabe que as almas dos mariñeiros descansan aí. Finaliza a búsqueda dos mariñeiros do Menites. Non se poden ir, temos que seguir buscando. Oi, é que facemos aquí logo? Vamos, hai que seguir buscando. Se foses máis lista, empezarías a pensar noutras cousas. En que maquillarme para gustarlle aos rapaces? Ti crees que Julio viu no caer ao mar? No pots ni imaginar què suposa perdre els teus companys i continuar viu. Eu non penso marchar daqui hasta encontrar a papá. Dentro de 3 días vai vir unha gran marea que vai devolver á terra todo o que non é seu. E ti como sabes iso? ¡Mamá! ¿Estás segura que quieres saber? Aquesta és Sika. Sika és aquesta nena de 14 anys, aquesta de l'anorac vermell. És una nena que perd el seu pare en un naufragi i emprèn una recerca per les platges i els acantilats de la Costa de Morte per intentar recuperar el seu cos. I en aquesta búsqueda comença a descobrir tot el que s'amaga darrere d'aquest naufragi i darrere també del seu món, que a l'edat que té comença també a descobrir el que és el món dels adults i tot allò que quan ets nen o nena et queda lluny. Ella és la Carla Subirana, que és la directora i guionista de la pel·lícula. No sé si fer una petita presentació. Sí que és el tercer llargmetratge de la Carla. Anteriorment va fer dos llargmetratges documentals, Nadar i Volar, i a part d'això té també una extensa trajectòria professional. I jo soc el Manel Barriere, en aquesta pel·li he exercit, de script editor, el que és com editor de guió o corrector de guió. He estat una mica d'ajudant en el procés del guió. En realitat, jo he col·laborat sempre amb la Carla. A les seus anteriors llargmetratges també l'ajudava en el guió, però sobretot era el seu muntador, en un procés documental en el qual el guió s'allarga durant tot el procés de producció, rodatge, muntatge, etcètera. I en aquesta pel·li també més o menys he fet una mica aquest seguiment, encara que des de la distància, perquè per qüestions professionals no he pogut muntar-la. Llavors jo he estat amb la Carla des que un dia, sembla que va ser el 2016, em va trucar i em va dir: vull fer una pel·lícula a Galícia. I vaig dir: vale, parlem-ne. Fins que em va trucar 4 o 5 anys després: avui tanco el muntatge, mira't la pel·li i digue'm el què. Llavors, a mi m'agradaria començar fent un viatge en el temps, anar un altre cop aquest 2016 i tornar-li a preguntar per què vols fer una pel·li a Galícia, què és el que vas trobar a Galícia perquè tinguessis aquest impuls.
Bueno, el 2016 doncs, vaig arribar caminant pel Camino dos Faros a Costa de Morte. A mi m'agrada molt caminar i va ser una travessa, diguéssim, que veníem del Camino del Nord de Santiago i se'ns va quedar curt i vam dir, vale, continuem, i vam trobar la pàgina de Camino dos Faros, que em va semblar molt atractiva. I llavors, quan vaig arribar allà, el paisatge és un paisatge, un oceà molt salvatge i molt verge. Llavors, aquell oceà em va cridar molt l'atenció, no? O sigui, diguéssim que la llavor del projecte seria el contacte amb la natura, no? O sigui, no? Aquest paisatge, aquest oceà, diguéssim que després començo tot un procés d'investigació i diguéssim, entenc per què ve el nom de Costa de Morte, perquè és un lloc és un dels llocs, una de les costes més perilloses del món, amb més de 600 naufragis documentats. Doncs dic, bueno, aquí hi ha la llavor d'una pel·lícula i aquest és el primer pas, no? El contacte amb la natura. I després el que faig és, durant 3 estius vaig fent un procés de recerca. Jo vinc del món documental, diguéssim, i tot el que és la recerca per tractar d'un tema, diguéssim, és una cosa que és molt, molt comú, no? Una mica entendre el territori, en aquest cas el territori, la seva gent. És una zona, diguéssim, de tradició marinera molt, molt gran i per la seva ubicació és on les corrents del Cantàbric i les corrents de l'Atlàntic s'ajunten. Llavors, per això la fa tan perillosa, diguéssim, no? Llavors, entre el paisatge i la història dels naufragis i les llegendes, no? Que sempre tenen a Galícia sempre hi ha aquesta barreja, no? Entre el mite, la llegenda, la tradició oral, no? Aquí hi ha tota una sèrie d'elements que em semblen interessants i, com diu el Lynch, no? Del procés creatiu, és com la pedra roseta, no? Una vegada tens una peça del trencaclosques, no? Després el procés que treballo amb el Manel és anar buscant les altres peces, no? Però l'imant, diguéssim, el punt aquest, el magnetisme, és la natura. De dir, uau, aquí hi ha alguna cosa que em palpita i em fa bategar, no? I després és, no? Com ara anirem parlant una mica, investigar, estirar del fil. Què hi ha aquí darrere, no? Per què hi ha aquesta necessitat de tornar i tornar? És una intuïció, no? I al principi no hi ha ni productora ni res, vull dir que torno de manera, diguéssim, amb el meu company a l'estiu, amb la furgoneta, d'una manera així totalment lliure, que això també és molt bonic en els processos creatius, no tindre cap pressió, no? Tu intueixes que hi ha una llavor i vas estirar del fil. Aquest seria una miqueta... Però el primer pas, potser és descobrir aquesta llavor, més enllà de les motivacions, no? que puguis tenir. El concepte de llavor a mi em sembla interessant perquè se surt una mica dels manuals, no? Sempre un artista necessita un tema, no? I a partir d'aquest tema té idees, no? Però el concepte de llavor està entre les dues coses, no? No és el tema ni és una idea, però pot ser les dues coses, no? I quan et sorgeix aquest impuls, que és com un impuls, el primer pas és descobrir per què, no? I jo crec que aquí hi ha, per totes les coses que vam parlar, la idea de la crisi, no? La idea d'una natura que està en crisi, no? I una relació, que és la relació de l'ésser humà amb la natura, o potser de tu també amb la natura, no sé, no? Això suposo que... No? Bueno, suposo no. Això va venir més tard, no? Però hi ha aquesta primera indagació, no? Quina és la idea força? Una idea força que condiciona després tot el procés, no? El condiciona i el guia. És una guia, és un element al que sempre estem tornant, no? Quan tu trucaves i em comentaves que he tingut aquesta idea, vull parlar d'això, sempre aquesta idea força, aquesta idea de la natura en crisi, d'una relació que ha entrat en crisi, no? Era una de les guies, un dels elements als que ens agafàvem, no? per seguir endavant en el projecte. Sí, clar, és com... Això de la idea de la llavor realment és com entendre, no? Quan
quan et passa una cosa així, després entra la ment, no? Primer hi ha una cosa com emocional, no? de lligam. Jo soc una dona urbana, tot i que la meva àvia era del Pallars, però jo he nascut aquí a Barcelona. I llavors, diguéssim que aquell paisatge és com entendre que en aquell paisatge hi ha alguna que jo he perdut, o jo he perdut aquest vincle. I dic jo i molts de nosaltres, no? Diguéssim que és algo com algo atàvic, no? Aquell oceà, no? És un oceà que la història de Costa da Morte et posa en relació amb la vida, o sigui, perquè aquesta puresa que té el paisatge i aquesta vitalitat del mar, i alhora amb la mort. No? Urbano Logrís és un pintor corunyès que parlava d'aquest oceà com que las entrañas de Costa da Morte que dan de comer a todos sus lugareños, no? Perquè la gent viu de la pesca, no? I sobretot tradicionalment, i alhora et pot treure la vida, no? Perquè en aquestes costes doncs, sortir al mar és perillós. L'ofici de percebeiro també ho és, o sigui, hi ha tota una sèrie d'oficis mariners que realment estan molt lligats a la mort, no? Llavors hi ha aquest impuls, aquesta idea força, que potser és com més inconscient, i el procés creatiu passa per indagar en realitat en aquesta idea, en aquesta peça inaugural que dèiem que arrossega, no? Que Lynch diu les idees són com peces, no? Llavors tu has de pescar un peix i després d'aquest peix venen uns altres, no? I intentar no perdre't en el camí, que els processos creatius moltes vegades quan són molt llargs, com és en el cas, perds el fil, no? Jo sempre quan em passa això, diguéssim, intento com anar al punt d'origen i què va ser la llavor, no? Què va ser el que a mi em va fer decidir que volia fer una pel·lícula, no? Llavors en realitat és com connectar-te amb tu i en aquest relat narratiu que poses en marxa, no? I després ve la recerca i llavors la cosa va de dintre cap a fora, no? Sí. Sí, la cosa es complica, diguem, no? perquè tot és un procés de descobriment, no? Vull dir, la llavor és com un flotador, no? Estàs flotant però encara no saps cap on vas, no? I has d'anar trobant, no, aquests peixos o el que sigui, trobes una illa o el que sigui, no? I aquí és on comença el procés creatiu, que és un procés, no? Ja que se suposa que estem parlant del documental i la ficció, no? És aquí on per mi hi ha com una certa diferència entre el que és una cosa o l'altra, no? En el procés de documentació, no? Un viatge en el que aniràs descobrint tots els temes sobre els que voldràs parlar i que funciona diferent, no? La ficció i el documental. La ficció normalment, tot i que generalitzar sempre és perillós, no? Però un vol explicar una història, llavors comença a investigar perquè aquella història que vol explicar estigui el més anclada a la realitat possible, no? En canvi, en el documental, tu no saps la història que vols explicar i és la investigació el que et diu què és el que explicaràs, no? Llavors ja hi ha una diferència de mètode, potser, que té a veure, m'imagino, també en mirar la realitat d'una altra manera, no? Comences a investigar, comences a descobrir totes aquestes coses de Galícia i de la Costa da Morte i d'allà és d'on surt amb el que tu portes, no? La portes a la teva motxilla perquè també has de mirar d'una altra manera, mirant Galícia com un mirall en el que et veuràs a tu i veuràs la teva experiència i d'allà surten, no? I bueno, és aquesta, no? Per mi hi ha aquesta diferència, no? Entre la ficció i la documental en aquest procés. I d'allà el més important, possiblement, no sé si tu estàs d'acord, són els personatges, no? Quan comences a trobar una sèrie de persones reals, no? Que t'expliquen amb la seva veu, amb la seva mirada, amb el seu rostre, no? Com és aquell paisatge i com és aquella natura i com és aquella relació, no? Perquè la relació entre la natura i l'ésser humà en aquests entorns està marcada al rostre de les persones, no? Sí, que realment és impossible de deslligar, no? El paisatge i la seva gent. Llavors, vaig tindre claríssim que si jo feia una pel·lícula a Costa da Morte, els personatges tenien que parlar en gallec i a Costa da Morte es parla amb un accent
que és diferent que en zones com a Santiago o la Corunya. No? És com passa com a Catalunya, no? Depèn de a quines zones doncs l'accent varia. Llavors allà a Costa de Morte parlen amb geada, no? Diuen, per exemple, no diuen gato, diuen jato, no? Arrosseguen la G, i tenen molt, o sigui, parlen del mar com si fos una dona, per exemple. Tenen una manera de parlar molt poètica, que a mi això em va semblar fascinant, i en la pel·li hi ha doncs, diversos elements poètics. Diguéssim que jo necessitava com entendre, o sigui, per una banda, el territori en el que m'estava afrontant, diguéssim, i la seva gent. I entendre la seva gent significa escoltar-los com parlen, i el ritme de parlar, no? I aquesta poesia que tenen ja és, no? Ja és un element que li donarà ritme a la pel·lícula, que després tindrà a veure amb el muntatge, no? Diguéssim, perquè la seva manera de parlar és, diguéssim, molt específica. I hi ha aquestes frases, no? Que diuen, no? Per exemple, estava parlant amb el patrón mayor de la cofradía de Camelle y deia: el mar besa muchas veces la tierra, pero nunca se casa con ella. I així constantment, no? O parlava amb un mariner de Malpica, que tenia 88 anys, i em deia: el mar siempre tiene 20 años. No? Vull dir, és aquest mar al qual no li pots perdre el respecte, no? Perquè és un mar perillós. Llavors, en aquest procés de recerca, doncs, vaig conèixer, doncs mira, aquí veiem les imatges, no? Doncs experts en naufragis, no? Per exemple, el Fernando Patricio, ell és de la Corunya, i des de petit, des de la seva finestra, entrava cada 20 segons, entrava la llum del far de la Torre d'Hèrcules. No? Llavors els seus llibres favorits eren l'Odissea i 20.000 lenguas de viaje submarino, i ell era, de petit, ella era buzo, no? I diguéssim que ell tenia un vincle en el mar. Llavors va descobrir un llibre que havia fet un escriptor de Camelle en els anys 80, que el que va fer aquest senyor és una mica recollir totes les històries de naufragis, va anar poble a poble, no? Quilòmetre a quilòmetre, parlant amb gent gran que l'expliqués, no? Vivències de naufragis, què havia passat, no? Com havia reaccionat la gent del poble. Llavors ell es va quedar fascinat amb aquest llibre, i diguéssim, ell posteriorment, diguéssim, ha fet aquesta recerca, no? Una mica que tota aquesta tradició oral i aquesta història no es perdi, no? Llavors d'aquí vas agafant com idees, no? Aquest és el Fernando Patricio, que és expert en naufragis. A veure, passa. El Marcos Alfeirán. Ell és fill d'un pesquer de Malpica que va ser un naufragi molt sonat a l'any 91, els Tonechos, on van morir 8 mariners, no? Entre ells el seu germà i el seu pare. Llavors, bueno, és un... Ell què em va donar, per exemple? O sigui, en la història, que amb el Manel anàvem parlant, de seguida va sortir la idea d'un nàufrag, no? És lògic, no? Vull dir, la víctima d'un naufragi, que és el pare de la Sica, que comença la pel·lícula, no? Que ella està obsessionada en que el mar retorni al cos del seu pare, vale? Perquè se l'han portat al mar, però no pot recuperar el cos. Llavors la mare, si no recupera el cos, no pot cobrar la pensió de viudetat. Això, diguéssim, ha passat durant molts anys, i és la tragèdia de moltes famílies de Costa de Morte. Llavors, el Marcos, ell, malgrat la seva tragèdia familiar, va decidir ser mariner i patrón. I llavors va tindre un naufragi, ell mateix, en el qual van morir 2 mariners. Clar, la història del Marcos és una història que et deixa empremta, no? I en la conversa jo li vaig preguntar, no? Com va anar tot el naufragi, què va passar quan va caure al mar, era de nit, i llavors ell parlava de les veus dels mariners que els sentia, no? Diu, la gent, ningú creia, però tothom estava resant en aquell moment, no? El primer moment de caure al mar, no? D'aquesta barreja de nervis, tensió, por, que és el que fa ofegar-te, no? Tota aquesta sensació física, no? Jo necessitava com documentar-me per poder-ho explicar en alguna escena, no? Per exemple, el Marcos em va ajudar en aquest procés. Sí. Qui més tenim per aquí? Pues hi ha aquí el personatge estrella, no? Que és el Suso.
El Suso és un gran personatge, ja ho veureu a la pel·li, però crec que a més, no? A mi el personatge m'agradava molt en el guió. M'agrada molt, o sigui, crec que és un dels personatges més potents. I a més, possiblement és el que combina d'una forma més clara la realitat i la ficció. És un personatge que està inspirat en aquest que ara ens explicaràs, però a la vegada té tota una sèrie d'elements que venen de la ficció i que venen, no, d'alguns referents de ficció que tu vas introduir i després vam treballar, no? però que juntaven les dues coses. Jo crec que allà hi ha també el secret de la força del personatge, no? Aquesta dualitat de venir de la realitat i a la vegada tenir uns elements molt de ficció, no? Sí, bueno, el Rubén Vázquez, ell és meteoròleg i és un caçatempestes, en realitat, no? Que és el que em va agradar d'ell. O sigui, quan tenia 4 anys, va viure un huracà molt, diguéssim, bastant històric a Galícia que es deia Hortènsia, que se'n va portar a la teulada de casa de la seva àvia. I ell, com a nen, es va quedar absolutament fascinat de dir com pot ser que la natura pugui fer això. I des de llavors la seva vida gira al voltant d'entendre la força de la natura i com la natura ens condiciona i el nostre dia a dia, i bueno, d'aquí va, diguéssim, derivar en aquesta afició que cada vegada li ocupa més temps a la seva vida de meteorologia. I llavors ell m'explicava que quan els seus amics se n'anaven a jugar a futbol, ell es feia un bocata i es pujava amb una petita muntanyeta que agafava la moto del seu germà, es pujava amb una muntanyeta que hi havia al costat de casa seva, allà a prop de Vigo, a observar el cel. I llavors ell va aprendre, diguéssim, a entendre quan podia ploure, quan podia arribar una tempesta a través de l'observació. Per això és, diguéssim, que a través del Rubén, de conèixer-la amb ell, jo decideixo que la pel·lícula té que estar anclada amb o buscar una atemporalitat, com a mínim. O sigui, vull dir, actualment el caçatempestes no podria existir perquè, diguéssim, amb la tecnologia que hi ha avui en dia, diguéssim, els xavals no farien o seria poc habitual que utilitzessin la mera observació, que és com els mariners van aprendre, no, a observar la mar, diguéssim, a entendre la mar quan podia vindre una tempesta, quan feia mal a la mar i podien sortir o no podien sortir, no? Diguéssim que llavors aquí hi ha el pas a la ficció, no? De dir, agafar aquests elements, no? Que d'alguna manera construeixen el Suso, que és aquest amic, no? Aquest, que va guiant a la Sica en el seu procés de recerca, no? Sí, el Suso, no sé si després la Carla em renyarà per dir això, però el referent una mica era el Buster Keaton, no? Un personatge que no riu mai, que està sempre com capficat en alguna cosa que no està allà, no? Que no està en el present, no està allà, sinó que està amb el cap en un altre lloc. I tenia una història, el Suso, no? O almenys jo recordo les converses que sortien coses, no? Que després a la pel·li pues, no han quedat reflexades. Bueno, en totes les pel·lícules els personatges tenen històries que després no s'expliquen a la pel·li, no? Perquè de les feines del guionista és escriure el background, no? Escriure tota la biografia del personatge, no? Però en aquest cas hi havia coses que a mi la veritat és que convertien aquell personatge en una figura per mi clau dintre de tot el que és la trama, no? Que és el següent pas, no? El següent pas, un cop tens els personatges, és construir la trama. De totes formes, abans ens hem deixat uns personatges estrella, també. De fet, jo recordo que al principi de tot, la teva idea era fer una pel·li sobre les percebeires. Sí. Que són aquestes dones, no? Sí, aquesta és la Marilista, que és una percebeira de Corme, i realment jo he vist un documental, no?, de com treballen el percebe, i m'interessava molt veure-ho en directe, no? I la vaig acompanyar diverses vegades al percebe i realment és increïble, no? Perquè es juguen la vida, no? O sigui, una de les coses que diuen és
nunca le des el culo al mar, no? O sigui, quan tu estàs, no? Buscant el percebe, no? Pues les onades, diguéssim, no? Sempre hi ha gent que diu que la 7ª onada és la onada que ve més força, vale? Llavors, no? Pues aquí la veus, no? Com ella està treballant però sempre amb la mirada alerta, perquè en un dia a l'hivern a Costa de Morte la mala mar és quasi habitual, però ells segueixen anant al Perceber, a no sé que la cosa estigui molt perillosa. Si caus aquí és molt difícil sobreviure realment, perquè està ple, són tot ple de roques. Moltes vegades quan cauen es donen un cop al cap, llavors ja pues, queden inconscients. I una de les coses que em va impactar molt quan la vaig acompanyar i és, diu, per seguretat hem d'anar acompanyats, no? Hem d'anar com a mínim 2 percebeires o un grup de percebeiros, que normalment és així. Diu, però a mi m'agrada anar sola. Diu, jo em poso una jaqueta de color vermell perquè si caic al mar em trobin ràpid. Aquesta convivència amb la vida i la mort, vull dir, és algo com que tenen molt, molt assumit, realment, no? I a la pel·lícula doncs, hi ha tot aquest procés documental d'entendre com funcionen, no? Quan arriben, només poden anar al percebe quan la marea està més baixa, llavors només tenen unes hores, un màxim de quilos que poden recollir legalment, diguéssim. Després hi ha tot el món, diguéssim, no legal, que també funciona, però diguéssim que hi ha una escena a la pel·lícula Sica on la seva amiga Leda, no, està obligada, la seva mare ha cobrat la pensió de viudetat perquè han trobat un cos, però la seva millor amiga Leda no. Llavors està obligada a anar al percebe per tindre uns ingressos, no? Diguéssim, llavors, doncs, tota aquesta part documental, no? Després, quan vas a fer la pel·li de ficció, coneixes, no? la metodologia, diguéssim, del treball. I no tenim cap imatge. Bueno, hi ha algun personatge més, no? Aquesta també és una altra percebeira, no? I després aquest personatge. El Rubio. Aquest li diuen el Rubio, es diu Manuel Tajes i és de Camelle, que és pur Costa de Morte. Aquest senyor era analfabet i bueno, va entrar a l'exèrcit i llavors allà doncs, va aprendre, diguéssim, a llegir, a escriure lo bàsic i es va formar com a buzo. El seu avi era buzo, diguéssim, perquè hi havia una tradició de rescat vinculat a la zona, no? I va morir amb un rescat a l'avi. Llavors ell se li va quedar aquesta història i es va formar i diguéssim que ell coneix tots els baixos de Costa de Morte, no? Sobretot més al voltant de Camelle, que és on ell viu, com si fos la palma de la seva mà. Llavors, quan hi havia hagut algun naufragi, la Guàrdia Civil o el rescat marítim no trobava el cos, les dones, les vídues, les familiars anaven a casa seva i li deien, por favor, no? Ajuda'ns. I ell va rescatar més de 42 cossos i va participar en 140 rescats, diguéssim, juntament amb la Guàrdia Civil, perquè ja el coneixien a la zona com, no? el buzo, no? El Rubio, no? Vamos a llamar al Rubio. Llavors, bueno, diguéssim que això inspira un personatge que després és molt, molt diferent a la pel·lícula, no? Que és el portuguès, però que recupera una mica aquesta cosa com és algú, no? Una mica perquè el Suso, hi ha un moment que la Sica es desanima perquè no troba el cos, dice, el único que puede ayudarte es el portugués. I és un personatge una mica com mític, que viu aïllat, no? En una casa així com en un refugi, no? Que tothom sap que és el rescatador per excel·lència, no? Llavors ja, o sigui, no? D'aquí, de la realitat hi ha algunes coses que té el Rubio, que rescates, no? I que després, no? Com donant-li voltes, amassant-lo, arribem a un personatge que té una mica de filòsof, no? Que és molt, molt diferent, no? En la seva manera d'expressar-se, no? Sí. És un personatge que a més té un discurs, no? Hi ha una certa... És una mica la veu, no? Exerceix una mica de la veu de la consciència, no? D'aquell lloc, no? És com si fos una espècie
de guardià, no? No sé, bueno, Sí. un personatge molt secundari, no? Però que té un pes específic, no? Ja ho veureu quan veieu la pel·li. Després d'aquest procés ens fiquem a construir una trama, no? Una trama que va lligada a la construcció d'un personatge, que és el Sika, Sí. la protagonista, no? Que, a més, no té un referent a la realitat, no? Jo crec que Sika és el personatge que tu construeixes on has de volcar, no? Realment el que tu vols explicar, que és a més, forma part del procés, almenys va formar part del procés, jo recordo descobrir què volies explicar, no? Recordo converses i amb això, amb aquest procés, amb aquest intent de descobrir què volíem explicar, sempre sense sortir d'aquesta idea força, no? Aquesta llavor que havíem plantat, vam anar a topar amb Nadar, no? Amb Nadar, però Nadar, que és el seu primer documental, no? Nadar, però jo crec que també hi ha una altra cosa que això et va obligar a un procés d'introspecció que es veu a la pel·li. La pel·li és una pel·lícula poètica, és un poema, no? És un poema a la natura, és un poema a la mare, no? I això surt la poesia, si no hi ha un procés d'introspecció profund, és difícil, no? Bueno, hi ha molt tipus de poesia, no? Però és un dels elements, no? que porten algú a escriure un poema, no? I d'aquests dos elements, de la teva història personal i aquest procés d'introspecció, va sortir, no? O ho vam trobar a través de la trama, no? Sí, perquè, curiosament, el Suso com a personatge és un dels primers personatges que surten en el procés de guió, d'escriptura, i la Sika, que és la protagonista, ve una mica després, no? Però jo tenia clar que necessitava com una mica un personatge femení, que funcionés com a alter ego d'alguna manera, i a poc, no, vaig a tenir que tindre aquesta mare, i va sorgir ràpidament, no? Hi havia el nàufrag, no? Primer hi havia el nàufrag, després hi havia el Suso, després apareix la Sika, i després, clar, el nàufrag és un pare absent, no? Perquè en realitat en el procés de recerca les dones marineres em deien jo he estat sempre sola, o sigui, ser dona d'un mariner, diguéssim, et passes el dia sola, jo he criat sola els fills i sempre mirant al mar per la finestra esperant a que tornés, i quan tornava era un estrany, i és una frase de diàleg que surt en la pel·lícula, no? Que forma part d'aquest procés documental, perquè les dones de mariners m'han explicat això, no? Llavors dic, vale, d'acord, un pare absent, una relació en tensió entre una mare i una filla, perquè estan en moments vitals. La mare és catalana, per cert, que és la Núria Prims, i ella s'enamora d'un mariner i se'n va viure a Costa de Morte. I ha nascut una filla que no pot ser més de Costa de Morte, no? Diguéssim que està molt arrelada allà on ha nascut i té un vincle amb la natura i amb el mar molt fort. I d'alguna manera idealitza, mitifica la figura del pare absent, perquè no és un pare present, no? Llavors ella el mitifica. Llavors tenen aquesta tensió. Ella d'alguna manera, la mare, diu, bueno, doncs, aquesta cosa podrà amb nosaltres, hem de marxar, hem de moure fitxa i potser tornar a Barcelona. I la filla no vol, no? Llavors, parlant amb el Manel de tot aquest procés, em diu, un dia, però tu te'n dones compte que és la mateixa història que vas explicar amb Nadar. O sigui, Nadar és una pel·lícula en primera persona en la que jo faig una recerca com a neta, perquè el meu avi és afusellat a l'any 40, després de la Guerra Civil. Llavors és una figura absent, mitificada d'alguna manera per la meva mare, sobretot, i jo faig tot un procés de recerca d'intentar averiguar per què l'havien afusellat i què havia passat amb aquest home. No? I el saber què li havia passat és un MacGuffin narratiu, no? Que és aquesta figura, no? Que utilitza el Hitchcock, que és una excusa narrativa, no? És muntar tot un viatge perquè en realitat el que estàs parlant són d'altres coses. I a Nadar parlàvem d'una família de dones amb una figura, no? Una figura absent masculina, i a Sika torna a ser un element central, no l'únic, però un element central, i entendre, no? Aquí és quan
no? d'aquest procés inconscient que parlàvem ara, d'aquesta llavor, no? Que és una cosa més intangible i que tens que no, com anar amassant per anar posant paraules, de sobte surt, vale, vincle amb la mare, no? És un tema, diguéssim, personal que, diguéssim, d'alguna manera tots els creadors hi ha petites obsessions que es van repetint, no? I aquest tema diguéssim, es repeteix, i després hi ha la mana natura, que és la llavor que parlàvem abans, no? Llavors, entendre és com... estic parlant de dues mares, o sigui, la natura és mare i mestra, no? Diguéssim, si aconseguim, diguéssim, que tenim una gran feinada aquí els éssers humans, entendre que és la nostra mestra, no? I alhora, també, diguéssim, en aquest viatge femení, no? Que seria com el viatge mític de Joseph Campbell, no? El héroe de les mil cares, no? Que és l'heroi, no? Que té una missió, no? Totes les pel·lícules que tenen una estructura narrativa tenen aquesta estructura, no? Tenen una missió, han de fer una sèrie d'aventures i pel camí aniran coneixent personatges, el Suso, no? O aniran tenint impediments, no? En aquest cas és una heroïna, és una noia, i en el cas del viatge de l'heroïna, que em va semblar interessant, no? Com moltes vegades es repeteix aquesta idea de que les dones, les noies adolescents, d'alguna manera silenciem, no escoltem, no valorem la figura de la mare. I a vegades és tota una vida per arribar, sobretot si després som mares nosaltres com a dones adultes, per entendre la figura de la mare, no? Llavors aquest és el viatge una mica de l'heroïna que hi ha darrere de tot aquest procés, no? Que la Sica en realitat té que tindre tota una sèrie de desventures que li passen en aquest procés no? Que ella mitifica el pare i de recerca del pare, per entendre que la que ha estat sempre al seu costat és la seva mare. I ella no l'ha vist ni l'ha mirat mai, realment, no? Sí, jo crec que ara és el moment per dir que si algú vol fer alguna pregunta pot aixecar la mà i podeu preguntar. Jo, mira, el que em va agradar molt del procés de la trama és que la trama, la construcció de la trama, tota la feina de construir la trama era com una excusa també, no? I moltes vegades ho dèiem, hem de fer una trama que sigui perfecta, que tot quadri, que tal, i ens hi vam trencar el coco, ens va ajudar més gent també, la Núria Villazán, no? Hi ha una altra, no em recordo com es deia, la Lara Sendim, o sigui, va haver-hi altra gent també que va col·laborar, però era com una excusa, no? O sigui, com una forma d'anar trobant, no? Totes aquestes coses que tots aquests elements que després, quan es portés a terme la pel·lícula, quan es rodés, quan es muntés, doncs ja veuríem què és el que surt i què no, i ahir cap a on aniria, no? Però la trama era com una espècie d'excusa, una espècie de guia, no? Una espècie de mapa per trobar-nos. I allà hi havia una cosa que era recurrent, que era la natura, no? És a dir, com apareix la natura en la pel·li, com apareix la natura com a personatge, per dir-ho d'alguna manera. També era una cosa que parlàvem, no? Habitualment. I va ser una cosa curiosa també que ho parlàvem, que era el tema dels operadors de càmera, que també a més ens hi hem trobat a Nadar, jo crec, i a Volar, que els operadors de càmera, quan hi han rodat l'escena i els dius, vale, ara fes-me un plano general d'un arbre, es desentenen i no es preocupen el més mínim, no? I això t'ho trobes després. Clar, dèiem, no, hem de buscar una manera de que la pel·li sigui un personatge i aparegui, no? I no tinguem problemes després de que busquem planos generals de natura i tal i no els tinguem perquè l'operador, com que ja ha rodat l'escena amb els actors i les actrius, ja no li interessa, no? Sí, clar, en el procés entendre que la natura és un personatge va ser clau, no? Però com rodes la natura? O sigui, la natura és una cosa molt àmplia, no? I molt general i molt complexa de rodar, en realitat. A mi, recordo el dia que vaig apuntar en una llibreta, no? Vaig posar captar els estats d'ànim de la natura. Vaig quedar tan contenta, perquè vaig pensar, i això com ho faig? O sigui, que difícil, no? Perquè, clar, el mar
realment a Costa da Morte, mira, ara en aquesta imatge es pot veure, no? Tu veus aquesta platja que està al costat de Faro Vilan, que és una de les zones, diguéssim, nuclis més perillosos de la Costa da Morte, on més naufragis hi ha hagut, i veus aquest mar i dius, bueno, doncs ara em poso el banyador i m'hi tiro, no? I és un acte plaent, vale? Però enganya moltíssim, no? O sigui, i llavors, quan hi ha temporal o quan hi ha mala mar, diguéssim, realment tu pots tenir la sensació que el mar està enfadat, no? Però aquí és molt important com el filmes, no? Pues quina òptica utilitzes, no? El cel, no? Els colors, no? La textura del mar, tot això en realitat és com un quadre, és un procés més abstracte, per això és tan difícil captar els estats d'ànim de la natura. O el vent, no? El vent, quan tu estàs allà, per exemple, que té el meu company, el Josep, en el procés de recerca, el vent és algo molt fort i que t'impressiona molt a nivell sonor, però després al filmar-lo és diferent, no? Llavors per això també hi ha un procés de sonor, diguéssim, de muntatge de so que vaig fer amb l'Alejandra Molina i el Fernando Novillo, diguéssim, de construir capes, no? Com un andamiatge. Llavors hi ha el so directe, però després hi ha tots uns sons de llibreria que el que fan és ajudar a la imatge a treballar aquests estats d'ànim, no? Amb la muntadora, amb la Juliana Montañés, jo li deia, tu mira't les imatges de natura i posa un adjectiu, enfadat, alegre, lluminós, el que et vingui. Dic, perquè després, no? Quan busquem, diguéssim, d'alguna manera, els estats d'ànim eren el paral·lelisme de l'estat d'ànim de la Sica, i el que amb ella interiorment li està passant. Aquest era una mica l'objectiu, no? Però hi ha com un diàleg, no? Hi ha un diàleg amb la natura entre el personatge i la natura, que és molt sutil i molt poètic també, no? Però hi ha un diàleg perquè la natura està intentant dir alguna cosa, no? Sí, exacte. Que està desequilibrada. Exacte. Aquestes dues fotos que tenim ara, aquesta és el Josep en hivern, Costa da Morte. Aquests mariners de Malpica et deien, a l'octubre començava, diguéssim, un cel encapotat, blanc, pluja, fins febrer, una cosa així. Això ha desaparegut. O sigui, aquesta foto i les últimes setmanes de rodatge que volíem filmar l'arribada d'Ofèlia, no? Que és aquesta tormenta que el Suso diu, vendrà la madre de totes les tormentas, que és Ofèlia. No? D'alguna manera és aquesta, no? Simbolitza una mica aquesta crisi climàtica que estem vivint, no? El Suso com s'adelanta, no? Diguéssim, i parla d'aquesta arribada d'Ofèlia que van patir en el rodatge. O sigui, el primer dia de rodatge bufava el vent a 40 km per hora. Els equips de càmera tenien muntades unes carpes a Santa Marinya, que era com el nostre nucli de rodatge, que volaven, o sigui, les van tindre que plegar i guardar perquè se'ls emportava el vent. Plovia de costat, és que era igual com et vestissis, perquè acabaves absolutament xop. I a l'equip ens van mirar després de rodatge i vam dir, bueno, ens queden 7 setmanes, si tot és així, bueno, no sé si ens en sortirem. I un moment, i el que ens va passar l'última setmana, que necessitàvem aquest cel encapotat, és que feia aquest cel. Llavors teníem vent, per sort, perquè el vent ja, el protagonista tenia els cabells llargs i això ajudava molt, a part del nivell sonor, ajudava molt li donava molta vida al plano, i aquest vent, que diguéssim és natura, que està molt present, però a l'equip amb mànigues de camisa, no? Esperant a que el sol baixés per poder gravar l'escena amb la mare amb la furna, que és al final de la pel·lícula. ¿Es necesario? Sí. Bueno, hola. No suena. Sí. Sí, es porque se está grabando. No, con respecto a la naturaleza, ¿sintieron que en realidad, o sentiste que no eras la directora, que la directora era la naturaleza? O sea,
se invirtieron los papeles. Vos te tenías que adaptar a lo que te dirigía ella. Totalmente. Bueno, de hecho, éramos una mezcla de equipo catalán y equipo gallego, y la ayudante de dirección, Cris de Barcelona, pues veían los partes, ¿no? Todo el mundo estaba muy nervioso porque, claro, los partes de rodar en invierno en Costa da Morte es un acto suicida, un poco suicida, la verdad. Pero nosotros lo asumíamos porque queríamos ese cielo, ese viento, ese mar, ¿no? Entonces miraban los partes y, bueno, y hubo una decisión bastante al principio de mañana va a haber mucho viento, no vamos a poder rodar. Pues mañana es descanso y cambiamos el plan de rodaje. Al día siguiente, este cielo. Un viento suave. Entonces, el equipo gallego, que están más acostumbrados a rodar, decían, no miréis los partes, o sí, mirarlos, pero no obsesionarse, porque la naturaleza al final va por otro camino, ¿no? Y realmente, claro, poder filmar la naturaleza, ¿no? Como este personaje que hablábamos, realmente yo lo planteé a producción como un equipo de rodaje aparte, ¿no? Porque tú no puedes, ¿no?, tener un equipo de 40 personas, que es una ficción, que esto es otro de los elementos muy diferentes entre el documental y la ficción. Yo estaba acostumbrada a equipos pequeños, 8, 10, 12 personas, ¿no?, el día que más, en nadar y en volar, y aquí éramos 40. Entonces, con 40 la capacidad de improvisación se reduce a 0, porque claro, tú tienes a 40 personas citadas allí, es una maquinaria muy difícil de parar. Y bueno, ahora vamos, no, hoy es un cielo perfecto, vamos a rodar cielos. Y viene producción y te dice, bueno, pues no, ahora no es el momento de rodar cielos porque tenemos todo el equipo parado, ¿no? Entonces, claro, aquí es donde las estrategias documentales y ficción cambian. El intentar rodar la naturaleza, tienes que ir más con un equipo reducido, más de guerrilla y esperar, cosa que en una ficción no puedes permitirte el lujo de esperar. Tienes un timing, unos actores citados, vestuario, producción, atrezzo, la màquina és mucho más compleja, no? I el rodatge va ser dur, no? El rodatge al final va ser un rodatge complex, no? I també el procés, diguem, de guió, no? És un procés que es va allargant, no? Hi ha un rodatge que és dur, que és complex, que està sotmès a les inclemències del temps, després hi ha un procés de muntatge que has de fer el que pots amb el que has tret, després tornes a rodar per aconseguir, no?, allò que t'has plantejat, i el guió va canviant, no? Sí, jo crec que passa amb totes les pel·lícules, no?, que mai rodes el guió o la pel·lícula somiada, això és evident. Però jo crec que en el cas de Sica va passar algo que tu i jo estàvem acostumats, no?, a treballar en processos anteriors, que en el documental tornes a guionitzar, no?, si és que no ho has fet prèviament, tornes a guionitzar en la sala de muntatge, no? I tens un percentatge de material molt més gran, o sigui, la ràtio és molt més gran de material, i en la ficció es redueix. I tu, clar, a la ficció tens unes seqüències, uns diàlegs, diguéssim, amb el qual, en principi, no, el procés de muntatge no té tantes possibilitats. Però, clar, nosaltres també teníem aquest material de natura, que era incert que aconseguiríem i que no aconseguiríem. Llavors vam fer 3 rodatges, no? El gruix amb l'equip, diguéssim, gran. Després vam fer un rodatge de les subaquàtiques, que heu vist en el tràiler, que hi ha totes les imatges rodades sota l'aigua, i després un altre rodatge on hi havia una part de natura important. Després, revisar el material i veure què és el que el material t'està donant és una que és potser més propi de... La ficció també es fa, evidentment, però en el cas de la natura és una més incert, no? Tu has de detectar, no? En aquest cas buscàvem, no?, aquests estats d'ànim i en quin moment podem posar aquest mar. Vale, quan la Sica acaba de tindre aquest desencís, vale, doncs, pum, i amb aquest so, no? Diguéssim, la imatge i el so sempre treballant conjuntament. I una cosa també atípica és que vam anar treballant el so durant el procés de muntatge. Sí, bueno, el guió és aquest
procés tan llarg i tan flexible, no? Documentant la ficció. Una altra cosa que jo crec que és interessant parlar és el tema dels actors, no? De com et planteges treballar amb actors no professionals, no? I per què? Sí, mira, aquí tenim a la Núria Prims, que és el personatge de Carmen, no? Aquesta catalana que s'ha enamorat d'un mariner de Costa de Morte, i la Sica, que és la Thais, que és una noia de Costa de Morte, no? Vam fer un càsting de més de 600 adolescents, nois i noies, fins a arribar a trobar els protagonistes, no? I, clar, la Thais, en aquest cas, jo penso que el càsting és com clau. O sigui, la Thais, quan va aparèixer en el càsting, així mirava cap a baix, era una mica seca, una mica esquerpa, però alhora amb caràcter, no? Amb determinació, i clar, jo vaig veure que la Sica havia entrat per la porta. O sigui, la Sica que estava escrita tenia moltes característiques que la pròpia Thais. Llavors, no? Thais és Sica i Sica és Thais. Vull dir que el càsting en aquest cas, diguéssim, és com essencial, perquè dius, vale, ja tinc la meitat del camí, ja el tinc fet, perquè en ella, de manera natural, ja hi ha aquests elements. Jo sempre dic que la Thais és com un gat, i el personatge de la Sica que teníem escrit i treballat era un gat, aquesta cosa esquerpa, no? I llavors, doncs, per exemple, la convivència entre una actriu professional com la Núria Prims i la no professional com és la Thais, doncs és algo interessant, perquè el gran repte de la Núria era, i la seva por, era aconseguir tindre aquest to tan natural que d'alguna manera tenien ells per no ser professionals, no? Perquè ja no tenen tics, no havia fet ni teatre. Llavors, només amb la seva presència ja donava una imatge, no? La càmera ja et dona una informació, posis a qui posis davant, i amb la Thais donava una informació. Llavors, el repte de la Núria era trobar aquest equilibri, no? Però d'una manera molt generosa, la Thais inconscientment, absolutament inconscientment, feia un procés, i la Núria conscientment feia el seu procés per aproximar-se amb ella, no? Diguéssim, i això era molt bonic de veure. Bueno, estem exhaurint ja el temps. Si voleu fer alguna altra pregunta, no sé, teniu alguna qüestió que us hagi provocat curiositat o... Ningú? Bueno, pues no, ¿sí? ¿Quieres preguntar? Una cosa que tal vez me la perdí y la dijiste, pero se me escapó al principio de todo. ¿Primero buscabas hacer una película o primero hiciste el camino y la naturaleza te provocó querer hacer una película que vaya por ese lado? Muy buena pregunta. No, a mí lo que me interesaba es caminar por diferentes paisajes, diferentes lugares y descubrir, ¿no? Yo creo que como documentalista, y lo veo en todos los procesos creativos que he hecho, soy una buscadora. En realidad siempre estoy buscando, ¿no? Y una investigadora, ¿no? O sea, ¿qué hay detrás de esto, ¿no? Entonces, digamos que al principio me dejé llevar por esta atracción. Y la productora, en este caso Alba Sotorra, la productora catalana, apareció 3 años después, porque yo no tenía ninguna prisa, no sabía pues iba a hacer un libro de fotos o simplemente iba a caminar con mi compañero y a disfrutar de la naturaleza y a hacer trekking. O sea, por eso había esta libertad creativa que creo que si te la puedes permitir, porque es un lujo, es un regalo, ¿no? Sin ninguna presión, sin ningún destino, crear y luego... Vale, pues ya aquí hay una estructura suficiente, ¿no? Y aquí es cuando empezamos las conversaciones con Manel de, vale, vamos a darle forma, ¿no? Muchas de nuestras conversaciones son, él me pregunta, opina, ¿no? Hablamos y de ahí van saliendo las escenas, ¿no? Y es fundamental en los procesos creativos encontrar un alma gemela, que en este caso es Manel, ¿no? O sea, alguien que funciona como espejo y aporta, suma. Es frontón, ¿no? Porque te obliga, ¿no? Cuando él me dijo, pero Carla, si es el mismo argumento que tu primera película.
pues tiene razón, ¿no? Él como montador de nadar pues lo sabía bien, ¿no? Entonces te das cuenta que estas obsesiones de los creadores, ¿no? Que siempre estamos ahí como en la misma rueda, en realidad. Alguien més? Algú més? Perdó? Bueno, moltes gràcies per vindre. Moltes Sou gràcies. supervalents, 5 de la tarda, Vull dir, una conversa. Moltes gràcies. Sí, esperem que us hagi agradat, interessat i que pugueu veure la pel·li amb uns altres ulls també, no? Que us haguem aportat una mirada una miqueta diferent. Moltes gràcies.